Aigua de Rigat ha presentat els resultats de l'enquesta de satisfacció que ha fet la companyia per avaluar la satisfacció dels usuaris amb el servei d'aigua a Igualada. L'empresa ha realitzat una consulta telefònica a 100 persones entre els mesos d'agost i d'octubre del 2018. Les dades recollides indiquen que el 60% dels enquestats valoren el servei d'aigua de Rigat de manera satisfactòria i la puntuació mitjana obtinguda s'apropa al 8 sobre 10. Segons l'empresa gestora del cicle integral de l'aigua a Igualada, un 87% dels usuaris recomanaria els serveis de l'empresa i un 79% seguiria com a client d'aigua Rigat si tingués l'opció d'escollir una altra companyia. En comparació amb altres serveis com el gas, l'electricitat, la recollida d'escombraries o la neteja de carrers, el de l'aigua és el que se situa en primera posició, seguit de la companyia de gas.